signar un conveni que entenc que és important per a la ciutadania, per a l'atenció, en definitiva, als usuaris i usuàries de les oficines d'atenció al consumidor. Des dels serveis de suport a les polítiques de consum, donem suport directe als municipis que tenen oficina municipal d'atenció al consumidor, a través d'ajuts econòmics i també de suport tècnic, però i també els set consells comarcals que tenen oficina comarcal d'atenció al consumidor, i els municipis que no en tenen, doncs hi anem nosaltres amb les nostres furgonetes, amb els nostres tècnics, i per tant també tenen aquest servei públic d'atenció al consumidor, però el prestem nosaltres directament des de la Diputació de Barcelona. Davant d'aquesta situació de creixement de la demanda i de vulnerabilitat en la que està la ciutat, es troba la ciutadania que ha pagat o que se li ha cobrat quantitats indegudament cobrades per part de les entitats bancàries, creiem que des de Diputació i des de l'administració local, que és la primera a la que acut el ciutadà, doncs s'ha de donar un suport específic en aquest tema, i obrim tres línies. La primera d'elles és de formació específica dels tècnics, tant dels propis de la Diputació com dels tècnics municipals, i se'ls dona formació específica en hipoteques i clàusules abusives de les hipoteques perquè puguin fer aquesta primera atenció al ciutadà que acudeix en el primer moment. Una segona línia és directament a la ciutadania a través de xerrades on ells poden acudir amb la seva pròpia hipoteca i identificar si tenen clàusules abusives i, per tant, si cal fer alguna actuació amb les seves hipoteques. I la tercera de les eines que engeguem, doncs, és la que presentem avui, que és aquest conveni amb els col·legis d'advocats. Per tant, que el ciutadà pugui tenir una atenció especialitzada i personal i específica per la seva hipoteca. Aquest ajut serà que un advocat es desplaçarà al servei públic de consum, per tant es prestarà assessorament lletrat dins de les oficines municipals d'atenció al consumidor i s'analitzarà el cas de la hipoteca concret que tingui la persona, que en aquests moments ja ens comencem a trobar, doncs, amb moltes respostes de les entitats bancàries, algunes més satisfactòries que altres i algunes gens i algunes denegatòries, doncs, del retorn de les quantitats. Per tant, l'advocat es desplaçaria, en aquest cas un advocat de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, a l'oficina municipal que li correspongui i atendria la ciutadania. El conveni que hem fet amb el Col·legi de Barcelona, més o menys són unes 350 hores d'assistència lletrada mensuals d'aquí a final d'any. És el primer dels convenis que fem amb els col·legis d'advocats. Estem treballant amb la resta de col·legis d'advocats, que també properament anirem fent les signatures per tal de que totes les oficines i qualsevol consumidor, visqui on visqui, resideixi on resideixi, doncs se li pugui atendre i se li pugui prestar aquesta assistència lletrada. Cal dir també que, a més d'aquesta assistència o d'aquest assessorament que es fa amb el tema hipotecari, si el consell final o si el que decideix el ciutadà al final és fer una reclamació judicial, sortiria també amb l'assessorament respecte de justícia gratuïta, si li correspon, si no li correspon i si es pot o no tramitar aquest ajut si finalment decideix que el tema s'ha d'acabar amb una reclamació judicial. El conveni de col·laboració signat, o que signarem avui entre la Diputació i el Col·legi d'Advocats de Barcelona, per donar respostes a les persones consumidores en relació a les clàusules abusives en els préstecs i crèdits hipotecaris, que és el motiu d'aquest acte, permet que es puguin garantir a tots els ciutadans i ciutadanes el desplaçament d'un advocat o d'una advocada a les dependències dels serveis públics de consum des de les comarques de Barcelona que, prèvia visita concertada, es pugui atendre de forma individualitzada cada un dels consumidors o dels ciutadans, en aquest cas, les consultes que es puguin fer. A més, aquesta atenció personalitzada també es reflecteix, com ja ha dit la diputada, en el servei de justícia gratuïta, per si a cas el ciutadà veu la necessitat de poder acudir a la via judicial, doncs mirar si realment té el dret i el col·legi gestioni així mateix tot el procediment de justícia gratuïta. I agrair especialment a la Diputació quelcom que està implícit en aquesta iniciativa conjunta, que és el reconeixement també d'aquest conveni, comporta la tasca que despleguem els col·legis i el recolzament a una iniciativa tan important com és aquesta, que és oferir assessorament jurídic adequat a un gran nombre de persones consumidores. És important, i no em vull allargar, aquesta iniciativa, perquè aquest conveni
afectarà un número transcendental de persones. Pensem que, segons dades que públicament ja han sortit, a Catalunya hi ha més de 165.000 persones que s'han vist afectades per les clàusules terra, ja sigui la seva hipoteca, evidentment. I aquesta xifra arriba al voltant dels 3,5 milions de persones arreu de l'Estat. Segurament, per això, més de 5 mesos després de que s'hagi entrat en vigor aquest decret llei 1 del 17, en què el govern de l'Estat va aprovar per intentar solucionar les reclamacions de les persones consumidores en matèria de clàusules terra, la realitat ha demostrat que aquesta no és la solució eficaç ni era l'eficaç que esperàvem i que volíem. Adonem-nos que l'abast de la situació concret i real en aquests moments, un mes després de que el Consell General del Poder Judicial hagi decidit centralitzar les reclamacions en les capitals de província, hi ha en aquests moments 1.033 demandes presentades a Barcelona i unes 16.000 a la resta de l'Estat. La Diputació de Barcelona dedicarà, doncs, per obrir aquest servei, 90.797 euros i pensem que, doncs, inicialment podrem començar a atendre totes aquelles demandes que ja hem detectat que existeix en els diferents municipis. I per tant, nosaltres quan obrim, donem obertura a un servei d'aquestes característiques és perquè prèviament hem detectat ja aquesta demanda en les oficines del consumidor. És evident que estarem oberts a que si aquesta demanda va en increment, doncs haurem de poder conjuntament atendre a la ciutadania i al conjunt de la ciutadania.